Javier, que estem massa guapes, eh? Sí. Que veus estupendes? No. Abueles i abueles. Abueles. Bisabueles que no jugàvem. Nosaltres mos som majors ja i... I malament. Jo ja era en pas, eh? Pues mira, en el record del Marité, la casa que era després, que era dels pares de Romualdo. Això quan jo em vaig casar, em vaig anar a viure en la Solana. Nascuda així, cria així, i després me'n vaig anar allà, però he dit 10 anys. Merda, la penya. Me'n diuen, si vols posar-ho, Carmencita la penya. Jo vivia en la casa que vivia la mare de Laurita. I allí vaig estar fins als 14 anys. I molt amiga de ta mare. Sempre eren juntes. En Alicante. Yo ya vivo aquí muchos años. Yo me vine la primera vez, yo tenía 46 años. Así. ¿Y siempre has viscut así? Siempre. Siempre. A venir de así, venir de así. En esta casa, sí. Y en después, pues cuando yo tenía 22 años, me vaig anar a Alger. El año 37. Pena guerra, sí. Pena guerra, sí. Yo, a l'Abdet. ¿Y cuándo vas a venir a venir de? Ai, però ara quan em vas casar, tu te'n recordes, jo tampoc, Javier, carinyo. I sempre ha viscut en Beniardà? Sempre. Jo he estat fora perquè a Miguel, el meu home, el van enviar a sondeos a Madrid i Barcelona. I en Alacant també, i després ens pues, van cansar i van tornar perquè sí. Però molt que bé. a viure, no, d'aixina, un mes, dos mesos, tres mesos. Sempre. La vida. No. Sempre a Beniardà. I sempre has viscut a Beniardà, tu? Sempre, no. Jo me'n he anat, quan em vaig quedar, me'n vaig anar a un poblet d'Extremadura, que es deia Valdiobispo. I després de Onda ja me'n vaig vindre a viure a Callosa. Hasta els 16 anys vaig estar a Beniardà. De 16 hasta els 27 em vaig casar en el coll. Així, sempre. Sempre, o sigui, mai has sigut fora... No. Però... Sempre. No, jo no vaig néixer a Beniardà. Tu on vas néixer? A Alger. En Beniardà. Ha viscut sempre. Ha viscut en Beniardà, en aquesta casa. Fins no sé quina edat, després me'n vaig anar al coll. Ha viscut en Beniardà i ara fa 37 anys que estic en Beniardà. En Beniardà. No, me'n vaig anar de Beniardà tindria 16 anys. Vaig anar primer a Alger. Vaig néixer a Beniardà. Sempre. No sé ni com és Benifato. Sóc una dona que no eixi mai de casa. Sempre a Beniardà. El mateix carrer, el mateix ja, des de la comunió i tot. Molt bé. I així nascut jo també en aquesta casa. Sí. Vaig al quarter que tinc la màquina. Jo nací en Caravacà, de la Cruz. Quan me casé tenia 19 anys i me vine aquí perquè me enamoré de mi marido. I va ser en Beniardà. Allà a casa davant de cap planeta, sempre. Llevat de 14 anys que vaig anar a Madrid. Sempre, tota la vida? Sí. Jo sóc la més xicoteta. Jo no he sigut que després... Jo sóc de Benimantell. El meu bisabuelo era de Beniardà. Pues em faig novio de Juan Ribes i vinc a viure així en el 71. Jo en Alacant. I me'n vaig vindre, si vols posar-ho, quan tenia 18 mesos. I vaig estar així fins que em vaig casar i després ja me'n vaig tornar una altra volta per allà. Jo vaig néixer en Alcoi, vaig estar així fins als 18 anys. Als 18 anys me'n vaig anar a Alcoi altra volta i visc en Alcoi. A dónde? En Córdoba, en Villarta. Vine en el 62. Pues mira, que me enamoré de mi marido. Així a Beniardà. Jo d'ací me'n vaig anar a Alger, amb ma mare. Els meus pares se'n van anar a l'Argentina i allí van néixer les dues germanes que tinc. Jo sempre, jo he nascut ací.
Nosaltres hem viscut sempre en Beniardà. Els meus pares han viscut sempre en Beniardà. Jo vaig néixer ací, en el carrer Sant Francesc. Vaig de la capella Sant Francesc, la primera casa que n'hi ha. Jo, des de que em vaig casar, que visc a la mateixa casa, em passem anant i tornant, saps? Seguit el llinó. I ara me l'ha vingut a passar l'estiu. Prendre'm un cafè. M'ha dutxat, amorrat, m'ha anat a missa, de missa sí. Ah, sí, això sí, i faig ganxillo, perquè jo no sé parar. Faig mantetes, dixes, un posavassos, bolsets així per xiquetes, de tot. Jo faig de casa, però el que siga, perquè no m'agrada parar. Primer que tot, donar l'emorzar a Ricardo. I emorzar amb nosaltres, 8:30 emorzem. I després, a fer el llit. Posar-me llevat, i després, doncs ja, és la vida normal de totes les dies. Això, no? No, fas la casa, arregles, després vas a comprar i... Jo marxo i a la feina. Em vaig a l'oli, després me'n vinc, em vaig a Macal, panya a casa, tot el dia. Una temporada, a veure, una temporada te'n vas a plegar olives, la te'n vas a plegar merles, hasta que si ajuda a plegar brostes. Voy y vengo, caminando, por caminar. Porque si no, porque yo no tengo bancal y atiendo a mis nietos y los tengo en casa, les doy la merienda y con ellos, o al polideportivo, o a la Fombella, o aquí a la Peña. Oh, sí, yo contentísima. També perquè jo visc així l'aire, isc al carrer i sempre passa algú, saps? I així és que el personal s'apaga i parlem d'antes, les amigues meues. Quan està que no fa calor així, vas a passejar pel pantano i tot això, fem... Menegem molt. Però fins que ha estat bé per la feina de la casa. Jo no he treballat en cada punt i el que siga, i em pago. I ara me'n vaig a pel pa i després el dinar i després replegar la cuina i l'asseo i això. Ai, per fer la feina de casa. No hi ha res més, Javier. Quan era jove aguantava xiquets, perquè tots els estius tenia els xiquets i tots, però ara ja està. Ara estic a soletes. Fer la feina de casa i sobretot estar mancant, cuidant les plantetes, regant-les, canviant-les de maceta, llevant fulles quan cauen dels arbres, que n'hi ha moltes que cauen tots els dies, i cosir, sobretot jo, ha cosit molt, m'agradava molt. Quan em vaig cansar ho vaig deixar. Pues la feina de casa i ja està. No és molt gran, xicoteta. O anar al mancal, a la resina, crear olives, merles, garrofes. Pues vaig a missa, faig el dinar, venen els meus fills a dinar, tot això. I ara ja anem poques amigues, ara l'única que tinc d'amigues és Juanita i Rigoberto. Així menell ara de ser una miqueta, però jo ara ja no tinc ganes d'anar perquè fa massa calor. Jo pràcticament, pues, si no vaig un rato a ajudar-li, que no vaig a mancar que estic dedicada i això, pues, arribar a casa. Vull dir, per mi ja no tinc majors, no tinc res. Fins ara pues, he estat cuidant majors. Pues jo m'alce, pues, m'emprenc la feina, me la baixa, ja dic el llit fet, me la baixa i així vaig. Ja no muntes tota la nit. I em queda per així, pues, fent feina. Atenent a la gent i a la marxa de tots els dies. Sempre, tenda i bar. Fem les coses de casa, com totes les dones. Ha fet els rotllets i me'n vaig a caminar una hora i mitja. Si no, anem a Benidorm, anem a passejar. Me'n vinc ací al Meson, tots els dies, un dia normal. Jo ajude, però no és... hi ha una feina obligada, diguem, o això. Jo ajude i sóc feliç ací. De matí faig el que hi ha per la feina de la casa, a bordes,
en el dinar i després d'estar a passejar pel poble, a la carretera o a la Fontvella. Pues ho passa la mar de bé, perquè vinc de festa, jo vinc un dia o dos, no vinc més, a la llarga. I ho passe, pues mira, en els familiars i com elles, passejant, juguem al burro, al despistat. Després ve el meu fill per mi i me'n vaig a Benidorm. Me'n vaig al Mancalet, a les Flors, després me'n vaig per avall, me'n vaig a Catamare, me'n vaig a Caca Glòria, a Calamocunyà, i xarre prou. I després mira la tele. Mal se'n dutxe, faig ben neteta, llave tota, ben neteta, i a l'almorzar, i almorzar, ara acabo d'almorzar. Mira, m'has pillat un dia avui, bo, perquè me'l sap pronta, que no me'l sap mai pronta. Saps per què? Perquè tinc que fer tres coques d'en Tomaca. Que i bon. Tinc que fer l'últim to preparadet ahir. Ara de ser mitjoreta, ves paste. Per rentar-se, després el cafè, després pastilleta, i després de que la mancal em passa al mancal, el morse, vaig al mancal, i si no, per la feina de casa. I si no, pues, vas a l'horta, trecaves del mancal o regues, o sempre faves el que haja, el que segur la temporada. Sí, torne, bueno, per casa, fer un poc de verd per casa, a que la rola tingui els llaves i fes tot el que hagi de fer. De si mancar, si vaig tenir un topar en porta, si no vaig a peu, i allà camino prou, fugui. Me aseo, desayuno, hago la faena de la casa, porque estoy jubilada, y después me voy a ayudarle a mi hija a planchar la ropa de restaurante. Y después me vengo aquí, como, descanso un poco, si tengo que planchar, plancho, si tengo que lavar, lavo, y después me siento a ver mi novela. Y detrás de mi novela viene Sálvame. Y estoy ya, y después me voy a caminar un poquito. Y es un cachondeo. Sí, si lo dice la chica de oro. Festera en Beniedad, tal y cual. Y lo van a poner en el caparate. Pues yo, si tengo que ir al mancal, lo primero, a morse me vaig al mancal, y después cuando vine, pues hacerlo de casa y todo eso. Y por las prapos, y passeges una miqueta o algo. O juguem las cartas, no hay otra cosa. Pues faig la faena d'ame de casa i després me'n vaig ajudar-li a l'home a l'agricultura i després torno a casa, faig el dinar, escuro i me torno a anar a ajudar-li. Això és en la temporada de collita i des de que que Juan està fastidiat, pues es pot dir que de 30 dies ho faig 20. Desayune, prepara el dinar, venen els meus fills a dinar, o es duia el dinar a casa. Després, ja a veure la tele, fas labor, que m'agrada molt, i se'ns juntem a voltes els amics en ma casa i juguem a les cartes i passem un ratet. Set, vuit bastos. Jo dos. Veu, ella cap. Increïble. Això que ha pagat jo. Sí, esto que ha pagat jo. Esto que tu, que jo no he jugat. Ha pagat els dos, eros igual. Que jo no jugava amb aquell dia, Sarla. Perquè jo t'ho mirava tu. Que no, jo ho vaig mirar en tinc tres. I dos que perdi ella. Falten cartes. No mira. Falten cartes, no estan mal donades. Ai, és cuitoset. Que si me la lleves, que si me la poses, que si me la dones. És 40. Bueno, ja no canta. Pues que em falta una carta. Oh, i això ahir. Això ahir de girar, ahir. Tu t'has donat tu primer. Ai. I això queda ahir. Sí. Quina vella. M'encanta ni emballar. Mira que tinc que treure un carrafó. Sí, perquè el tenies. 22, 28, 28, 28, 28, 28, 28, 33, 33. 39. Jo també 39. 40. Mira, jo me'n vaig d'ací dilluns. Dimarts treballo tot el dia, això és valenta. Dimecres me'n vaig tot el dia de mercadillo i de voreu per ahir en els meus consogres, és veritat. Dijous treballo fins a migdia. Divendres, el dia que no tinc guarderia, me'n vinc de matí. I el dia que tinc guarderia, me'n vinc per la vespre. I així, fins al dilluns que me'n torna a anar. Ai, a mi m'hi ha.
eso sí. O sea, por el puesto que tengo, o lo que sea aquí en la calle, pero me gusta. Da que si te enseño las pinturas, he hecho de todo, pero ahora pintar, a la vejez ya pintar. Ah, eso, sí, vamos a hacer festera. Nos van a poner, yo creo que la hermana, ¿cómo le dicen? Las chicas de oro. Las chicas de oro. Las festeras de oro. Ya tú con 85 años y la otra 90 y la otra 75. Pues mira, alzame, veu-me el café i després pues llavame, vestime i fer un poquet la feina de casa, netejar un poquet, torcar la pols i llevar el piso i fer el menjar i ja està. A voltes me'n vaig amb el meu home a ajudar-li un poquet, al mancar. Quan hi ha alguna cosa, podria replegar collites. I quan no, pues, en casa, fer la feina de casa, fer el dinar. I esperar que l'home vingui a migdia a dinar. Fer quadros de punt de creu. Mig punt i punt de creu. Quant de temps pots tardar en fer això? Ui, això es necessita per almenys un any. Ahí hi ha molt per combinar els colors i els punters, n'hi ha molts punters que fer. Pues mira, anar a comprar al mercat un poquet de verdura i anar a casa Gloria a comprar el pa. I així encara m'ha fet el dinar per mi, aquestes soletes, i ja està. No hi ha res més, ja. La bolera. 4 i la patxanga. La patxanga, 3, 4 i 2, 5 i 1. 3 xulis. 3 i 2, 5. Ara posa'm. Una negra. Una morena. Una barra. Ous també en vens? Sí. Ous també en vens. Una patxanga. Ara diu que a Merla puja la Merla Marcona, ara. Eh? No ha, ara que no n'hi ha, puja la Merla. Normal. Normal. Però la sirella i tot que estem fent, doncs veig tu la feina que no la... Un quilo de clòxines. Vale. Ara. Estàs és a la punta. A la punta. Ara podria anar a la punta. Quan? Ahir ho dones. Deixo el gran dos. Ara. Ja fet. Sí, però havia passat. Posa'm la sèpia. Jo porta ment. Vale. Ja la teva. Ah, jo no. Jo me la poso en el quarto. Bravo. Me la poso en el quarto. Vale, Tamari. Posa una altra. Dos, més allà. Algú que la mare te fa? No. Oh, i un de micaleres? Sí, que estan plenes. El nàcid de fer. Ara sí. Ara sí. Com tenen els diners? De la de baix. De la de baix. Doncs una matinera de per si. Sí, pues voleu. Algo que pinte. Sí. I la casoleta l'havia preparat jo i mi s'ha secat ahí per corregir esta cova. Tu no saps el que és la cova de Blacón? Jo he estat per allí i allí hi ha bancals grans i plans que sembraven brat i cigrons i tot això. Però això no és tonteria. Però m'agrada i passa molts ratos fent poesia. Entre los bellos parajes de Guadalest tan nombrado, en lo más hondo del valle, Beniardà está situado. Entre los verdes olivos, almendros, frutos variados, entre fresquísimas fuentes y algarrobos centenarios, que sus sombras son refugio del caluroso verano. A las paredes del pueblo tenemos a la Fontbella, rodeada de verdes chopos, de musgo, de fresca hierba y un gigantesco eucaliptus que parece un centinela que la paz de este lugar guarda con mucha cautela. El primer domingo de agosto su fiesta mayor celebra. Con cariño y armonía este pueblo les espera, a todos los hijos del pueblo y aunque forasteros fueran. Y así celebremos juntos la fiesta de nuestra Virgen, que aunque dolorida está, al ver que alegres y unidos la vamos a festejar, también ella con nosotros seguro se alegrará. Y descansen estos días de beber tanta cerveza, Coca-Cola o la casera, que es más sana y es mejor el agua de la Fontbella.
de xerrar, com si no mos feia retratos, igual. Ah, claro. Igual. Però ara ja no xerra. Deu mirar. Tu que no estàs xerra ara, xerra. Com, com? Què dius? Aquestes coses. No podem dir res. Jo el que m'ha agradat sempre ha sigut cosir roba d'homes. Quan anàvem a casa del de Sico, no, no estic contenta. Sí, pues, no. Antes fèiem els toques, això que feien tot el poble, i ja està. La imatge en aquella època de tots, totes les cases. Totes les calles s'han de tornar quan com a 6 dient xals, però això ho deguem posar en X, claro. Perquè era com castellanisme, que l'utilitzava, eh? O sea, però jo, que he tingut el negoci en casa, jo he fet toques, però d'altre tipus. Jo estava més en lo industrial. El que a mi m'agradava fer toca, jo el que guanyava era prou per enviar els diners per anar a la mili. Perquè jo tenia, antes que ella tenia màquines, ha fet molta llana. Toques, he anat a vendre-les a Benidorm. I anava jo en el cotxe i jo anava a repartir-les a Palma, a Mallorca. No, no sé, anar-me'n a viure a Alacant, que és el meu gust. Ha sigut sempre. M'ha agradat molt haver viscut en un poble gran. El poble és perquè no és que mos agrada, és que el volem, el poble mos estira. El poble hem nascut així i a mi m'estira molt. Però que m'hauria agradat viure en un poble més gran, això sí. Però com no, pues, m'ha conformat en el que hi ha. No, la veritat no. No, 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 no. Estem bé, que tinguem salut és el principal. Hola, el principal és la salut. Pues no, jo he viscut feliç, saps que jo he viscut bé. Estàs contenta, no? No, a mi no m'ha faltat res i he viscut sempre contenta. En el que tenia m'ha conformat. Vaig tenir la possibilitat, però com el món estava encara molt tancat, però no ho vaig poder fer. Era ser infermera i jo estava de voluntària de la Creu Roja. Seguida de metge del coll, vaig fer donant de sang i vaig tocar aquest món, el món de, que és el món que sempre m'ha agradat. Pràcticament, quasi intuït a les meus xicons, si no directe o indirectament, a què feren ells, saps què vol dir? Pues sí, el que passa que mos ha pillat i a massa majors. Però si no, sí, no pararia. A mi el que m'agrada és el viure i fer coses el dia a dia. M'on han vingut a la setmana següent al viatge, una meravella. Jo encara em sent jove. A mi no em pesa la feina. Ve la nit i jo cansat no estic. Home, cansat. Sí, però que no, que no. Jo si diuen així s'ha de fer això o allò, jo ale, a la feina. Sí, jo volia anar al curs d'internet per ensenyar-me, perquè el meu home ha anat a França, però jo no. I entonces, pues, però jo sé que així el poble ja s'ha fet. M'hauria agradat, no, és ball de saló. Jo hauria viscut en Alacant o en Alcoi o a Gocina, a gust de passar un rato i ballar, perquè m'agrada sempre molt ballar. Haver estudiat. Entonces no podien. Pues mira, mestra, per exemple. Però com els pares no podien, donar-nos estudi en el meu entonces, perquè jo ja tinc anyets. Estàs contenta? Sempre he fet el que m'ha donat la gana. I a passar cara a tot el món. El que sí que dir, ho dic. Ja està. Molt feliç. Estàs a gust. Molt feliç, 100% de feliç. Molt feliç en venir a Ardal, molt pobre, que no me'l toca ningú, que per mi és sagrat. Molt bé. Jo estic enamorada en el poble. Molt bé. I de tota la gent. Vaig començar joveneta, feia massatges bolillos, però això s'ha oblidat, que jo no ho faig. I és una altra cosa que m'agradaria, si s'ensenyaré, doncs ensenyar-me. Pues me gustaría, sí, que me gustaría pues, saber más de lo que sé, porque yo... Yo, mi padre se murió y yo no tuve tiempo de ir a la escuela y lo que sé, pues es firmar y leer alguna cosita, pero, ¿sabes? Así de expresarme, una conversación así de eso, de expresarme y eso, pues la verdad que a mí me da vergüenza. Entonces, pues yo vais cuidar chiquet y me hubiera agradado. Si yo fuera ahora, hubiera estudiado para cuidar de chiquets, claro. Y os vais cuidar, pero sin tindre títol de res. Pues no, perquè com no ve res més, no tenies il·lusió de res.
només per d'anar a festes i d'anar a els grups de xiquets i xiquetes. Jo sempre m'ha proposat una cosa en la vida, intentar donar estudis als fills. Per mi sempre ha sigut una manera de pensar que uno pot prosperar més o menys, però si uno t'estudies una cosa que no pot perdre mai. És simplement saber més que ja he sabut jo. Jo m'hauria agradat ser o enfermera o podòloga. M'encanta. Passa que entonces no hi havia aquestes probabilitats com hi ha ara i me quedé pues, en ama de casa i criava de fills. No he tingut temps de pensar-ho. M'agraden molt les labors. Labors en faig amb en Salda. Pues ara veig sabió leer i escriure que no lo sé. Sé poco, porque como en aquellos tiempos no había otra cosa, eso sí me ha gustado saberlo. Pero luego por eso no le tengo miedo a nada, ni a viajar sola, ni nada. Para todo soy valiente luego. Cosir. M'hauria agradat molt. Que sé un poquet, però no he anat mai a ensenyar-me. Sí, que ja saps que antes hi havia modistes al seu poble. Anàvem a ajudar a cosir i entonces pues, hem vist un poquet i ens hem ensenyat una miqueta així, no? No, jo soc feliç en la meva vida. Ha estat molt, molt tranquil, molt conformada i molt, això, molta il·lusió en la meva vida. No, la meva edat ensenyar-te ja, ja té que ser. Estàs estupendíssima, guapíssima estàs. Ja no es podem anar més. Sí, perquè jo esperava quan me jubilara a viajar i com tengo que criar a los nietos, pues no puedo viajar. Sí, me gustaría viajar. Sí, sí. No continuamente, tampoco. Pero hacer algún viaje sí, porque yo esperaba, digo, cuando me jubile. Toda la vida trabajando, desde los 14 años. Para. Yo como el burro Victoria, no tiene gloria. La realidad no. No. No, no has visto, no hay llores. Que descansar no me lo he mirado. Lo más bonito que me ha pasado es seguro ser abuela, con el niño y la chiquita. Sí, eso es la verdad. Es lo más bonito que me ha pasado. Dan vida, dan mucha. Pero por lo demás me da igual.
Pues diga, l'època per mi més canviadora de tot va ser quan era jovenitat i estàvem posats així, que si no anaves al Mancal i no podies guanyar que res i tindries que anar a Tercalar o al Mancal o a Plega Olives, que era una... Sinó, després, quan jo vaig ser ja més de 14 o 15 anys, vam començar el turisme i el turisme pot canviar el món de tots. El turisme, directe o indirectament, ha amenitzat tot el món. Tenien galliners, tenien cerdos, i es va quedar tot això. Perquè si eres jove i podies, te podies anar a guanyar-te. Estaves dient de camarera o en un bar o en el que fora, però tu, en les teues mans, podies viure, que això no es podia fer. I ha canviat el poble? Ha canviat moltíssim perquè no hi ha gent. Això. Perquè hi ha menys gent. Pues mira que falta mucho el personal. Estamos... menos. Si és el carrer Sant Joan, pues... 3 o 4 més, o 5, o 6. I ja està. És un poble xicotet. Tot seria que similar, que no és pa molt més perquè no n'hi ha habitants. Ara baixes i no encontres a ningú. Bueno, també hi ha menys gent, coses així. Gent no n'hi ha. Gent n'hi ha molt menys. En cas de les tambuïdes, antes no, antes en totes les cases vivien. I hasta inclús la mare de Dios que va pegant voltes, anava per un costat, pegava la volta i tornava per l'altre. Ara no, ara mira, va saltant i quan s'acaba el saquat, que no hi ha. Ah sí, antes era més, hi havia més gent, sí, ara cada dia són menys, són quatre abuelos. Ah, el poble és xicotet, però n'hi ha dones. En Morisses de 80 per camunt, després hi entrem nosaltres. El poble res. I vius en un poble com si vivies a la capital, perquè passen els dies i no veus ni a ningú passar pel carrer. La gent ha anat emigrant perquè tenien pocs recursos i han anat anant-se'n, i molta gent d'ací s'han anat a viure a Benidorm perquè allí havia un mig de feina. Quan van vindre a viure ací, vivien en quasi totes les cases. Passen, a lo millor, i estem dalt, i passen hores i no veiem a ningú passar pel carrer. I això antes no es veia. Es sentien tractors. Ara no. En quant a la gent, pues mira que no... La gent que cada vez hay menos. Sí, menos, no queda ningún poble. No estamos siempre metidos en casa. No es como antes, que salías más... Yo ahora salgo, ¿eh? Yo no me puedo quejar porque yo salgo con los niños mucho. Pero si no los tuviera, casa. Y casa y televisión. Y no, pero que antes salías en el verano, yo en casa de mi madre, y comenzabas a dibujar a la nit así cada vall, y uno para ni, y para ni, estaba toda la gente al carrer, y es que no había ningú, es no. Que no. Ara en la tele està la novel·la per l'esplà, no n'hi ha ningú al carrer. Antes veies dones al carrer, però ara més en més no n'hi ha. Mateix en l'estiu, jo me recordo quan venia, que anava a casa mare, mos posàvem al carrer i Vicentica i Pepica i tot, i estàvem a la una o les dues xerrant i tot això en el carrer. Ara no veus a ningú, no se senta ningú al carrer. Així al carrer, tots així al carrer, a la fresca. Antes eixíem al carrer i parlàvem i jo què sé, com, clar, no hi havia cotxes ni res, doncs, tots els carrers estaven plens de persones que eixien fora. Doncs pues mira, en estiu acabàvem de sopar tots al carrer, a xerrar tots junts, eh? Sí. Que a mi m'agrada la gent, a mi no m'agrada la soledat, m'agrada la gent. Entonces jo he tirat en falta eixir al carrer en estiu. Bona nit, no, bona nit, bona nit. Una caïda a l'altre, passava no Lluís, passava Angelina, bona nit a Centaes, això ho ha tirat molt en falta, que ve poqueta nit i no hi ha una ànima. Sí, sí, tots ens enjuntàvem i tots fem una verla, verla que diem. A la mona dormiria, aquí ja està. Ara tu dins de casa, no veus a ningú? Mil persones havien fa dos 150 anys o per ahir, més o menys. Claro. I ara n'hi ha molt poca gent, que ha sigut un crimen això, perquè el poble està, els terrenos tots abandonats, una part dels terrenos. El personal va aixint perquè fora, sobretot la joventut, ja ho saps. És que no hi ha feina, entonces la gent... Sin embargo, en Benifato s'ha quedat mucha gente joven. Aquí no, aquí pero quitando no. A mi hija i a la tuya, ¿quién hay? Marisa, está. Sí. No, pero que aquí está la cosa judía. Sí, aquí... No, ara se me da fallo. Els joves a lo millor desitgen una altra cosa.
però també hi ha bones combinacions, hi ha cotxes, i quan necessiten alguna cosa, la meva filla mateixa viu així en el poble. Mira, l'únic que n'hi ha menys gent. I conforme antes la gent era més familiar, perquè no havia res, ai, ens ajuntem així, ai, anar a cosir allà, ai, pues tot això no està, perquè està a la tele. Entonces, ja s'ha quedat un poc. Claro, cada un té la vida en casa perquè com ho tens. Claro, antes una persona la ven així, acudien o sol o altre, ara cada un està en sa casa i en pau i en pau. Antes així al carrer venien, mon pare era sempre un llaurador i tenia de tot i venien totes del carrer i mon pare es donava de tot. Tot el que collia donava. I hi havia una altra harmonia. Ho compartíeu, no? Compartien el que, claro. Jo no sé com explicar-te. Si una persona tenia falta, anaves. Però no anaves per ningú interès. I vos ajudàveu més? Ajudar, voilà. Anaves a ajudar. Antes hi havia més, saps? Més unió, s'ajuntava més la gent i això era diferent. Avui el millor anaves a estar a casa, l'endemà anaves a una altra, saps com ho dit? I saps, si feien coses de la terra, sí. Daxa, pues pelàvem la daxa, i quan eixia una rata, pues així volíem besar a les xiques i era una alegria que hi havia. I anàvem en grups de xiques i entrecavàvem tot el que llevàvem brossa. Ara això s'ha acabat. El meu germà contava que un home tenia el blat per segar i es va fer malalt i van anar i li el van segar i li ho van arreplegar. Ara, avui en dia no. No hauria ningú que t'ho arreplegar. Perquè no hi ha gent i desunits. Jo trobo que la gent antes mos volien més uns en altres. Jo trobo que ara no està la vida aixina. Ara cada un està en sa casa, cada un s'apanya i cada un saps que no hi ha contacte com antes. Que ara això s'ha perdut. S'ha perdut a cau. Escolta, un veí era quasi família. Jo me'n recordo, jo tinc així encara Aurelia. Fèiem les falles de roba que teníem vella. Pues ara tots portàvem algo i a última hora ja saps que ja les persones ja discorrien una miqueta més i fèiem un ninot. I ho passàvem la mar de bé, perquè quan no hi havia tele, pues tots al carrer. Sí. Ara, quan hi ha tele, sí. ni els familiars parlem, perquè estàs en la tele a calladeta, tots callats. I entonces conversàvem més amb la família. Pues me avui jo me'n recordo d'anar a casa de ta mare, jo dic ta mare, perquè allà arrencar la daxa, allà a fer lo de la daxa, a pelar la mela, totes aquestes coses que es feien aquell entonces. Després ha vingut la tele, s'ha acabat tot això. Per què? Pues perquè cada un té a casa la tele i entonces no s'ajunten a jugar amb burro les mares, els padres, saps? Perquè no hi havia tele ni res. Entonces, pues s'ajuntaven. Ara que estan a casa, la tele i poc més, claro. Quan fan algo, és quan s'ajunten i en festes i tot això. I jo què sé, pues el personal tenia més carinyo, saps? A mi ell és mare de Déu. Pues ara no, ara ja el personal ja és distinto, jo pa mi, eh? El poble este era un poble, una meravella. Era l'enveja de tot l'avall, però mira, però bé, bueno. Ho aguantem, ho suportem. Fèiem, rostíem cigrons en el carrer, fèiem un foc. Ah, sí? Sí, i tot el carrer acudíem per menjar molt els torraets. Te'n recordes d'això? Es deia moragues, fèiem moraga. Es deia una moraga. Anem a fer una moraga. Sí. Nosaltres quan érem xicones, pues, en dos onces de xocolata, mos anàvem al riu i fèiem xocolata, posàvem sucre i merenàvem allí una pa o coca, sí, entonces... i anàvem en el riu, i ens banyàvem, i tot això. I anàvem pues, en un camió, pues, anàvem a festes de l'Abdet, tots els joves en un camió. Molt, i quan érem més joves, que anàvem a ballar en tots els pobles, i tot això, i anàvem a peu, que no havia ningú cotxe. I entre estalles de jovenetes, una cirera, anar a agarrar cireres, i mos bonegaen. Mon pare una volta volia tancar-nos dos o tres dies. Diu, mos tanquen dos o tres dies si aneu a furtar cireres. Però era això, la joventut de nosaltres, xicones. Perquè hi havia cases molt pobres
que guisaven un perol d'arrols i fresols i el posaven i els xiquets anaven a menjar allí i quan es cansaven tornaven a anar a menjar. A voltes fèiem coquetes de minxos rascaldats i posàvem unes anxovetes i tomàquet salà i amorzàvem molt a gust en aquestes coses. No era que a mar que tenim bona cosa de sabates, tenim espardenyes i a lo millor no havíem... Vivíem més pobles però... Però en alegria. No sé com dir-ho. Més... Ara som més solitaris. El canvi és gran, però hi ha tanta cosa que... Vale. Que no sé què és millor. Però els que no coneixíem res més, claro, érem ben feliços. Claro. I ben divertits. Quintos. Però anàvem a ballar i ho passàvem els diumenges la mar de bé. Només ballar. Anàvem a Cap Tonet, a Casa Planeta, posàvem i acudien els xics i les xiques i ho passàvem la mar de bé. Més que ara. En Pasqua pues, matàvem tot el grup de xics i xiques, matàvem un animalet i feien un berenar, cantaven per batir l'aurora, després feien no sé què i feien festes. I ballaven danses, però ara tot això s'ha acabat. Antes estava tot en el poble, ara hi ha cotxes, se'n van tots fora. Jo me'n recordo que mon pare va comprar una ràdio i els veïns venien a sentir notícies, perquè no en tenien encara, i la tele també. La tele primera és que vam comprar, jo me'n recordo, la tia Salvadora venia a veure les professors, que era, entonces és la professora, la tele, i era una cosa preciosa. Ara ja ho veiem tot tant, que a casa no li posem tanta importància. Pues, a mi, que el personal és molt tancat, no, hi ha poquetes persones, i nosaltres que venim els fins de setmana no tenim temps a fer. Ara arreglem el carrer tots els anys, quan les festes, cada any d'una manera. I esta senyora, que és amiga meva, com si fórem germanes. I ara estem fent botifarres. Ja ho has dit? A d'ella, però això no ho sap. Això s'irà després? No, no. Això no es veu. Això és secret, eh? Es viu d'una altra manera. A mi m'agradava més la vida d'antes que la d'ara. Pues les relacions eren millorantes, eh? La veritat, eh? Jo... No, a mi m'agradava més la vida d'antes més que la d'ara. Eh? Vivíem a gust, també. I ara, pues també, perquè ara tenim de tot. I avui dia no, avui dia es viu igual en un poble o millor encara que una capital, perquè així tenim molta llibertat per tot, i igual eixes de nit pels carrers, els xiquets i tot, i no passa res. Jo de l'escola jo no vaig. Vaya la vida. Pero luego me encuentro bien. Sí, me gusta. Pero nosotros estamos acostumbrados a vivir en la cita y son felices. Como quiero y donde quiero. Sí, ahora en este momento yo vivo donde quiero y estoy donde quiero estar. No sé si sabré decirlo. No es porque sea mejor que otros, ni porque sea más bonito, porque al fin y al cabo son los pueblos muy parecidos. Todos son encantadores y si miras con amor, verás las cosas mejores y hasta cerrarás los ojos para no ver las peores. Es el pueblo que has nacido, el pueblo que te has criado, que porque quiso el destino en él, tu hogar has formado y en él feliz has vivido. Duermen los antepasados que dejaron sus terruños con mucho sudor ganados y con pena vemos ya algunos abandonados. Por donde quiera que vas, camino, sendero o río o cualquier otro lugar, cuántos recuerdos bonitos a tu memoria te van. Muchos que lejos están en estos días de fiesta, a su pueblo recordarán con ternura y con cariño
y seguro que vendrán a venerar a sus santos, que en el mismo sitio están San Francisco en su capilla y la Virgen en su altar, siempre esperando a sus hijos que los quieran visitar. Por eso quiero a mi pueblo y por muchas cosas más que se sienten muy adentro y no puedes explicar, que no hay palabras para eso. Nosaltres estem un nom, però no ens sí. Si no, no ho repetim. Eh? Estem al top.